La previsió de l'oratge per a este divendres, dia 23 d'octubre, tindrem cel poc nuvolat amb intervals de núvols mitjos i alts. Les temperatures en ascens, vent variable fluix. Les temperatures, com diem, Requena tindrà una màxima de 21 i una mínima de 7 graus, Ontinyent màxima de 23, mínima de 8, Gandia màxima de 22, mínima de 12 i València tindrà una màxima de 23 i una mínima també de 12 graus.